Benvinguts al Minut de la Terra. A diferència de qualsevol altre planeta del sistema solar, la superfície de la Terra està en un 70% coberta d'aigua líquida. I és estrany, perquè tot el que sabem sobre com i quan es va formar indica que hauria d'estar completament seca. El nostre sistema solar es va formar a partir d'un gran núvol de pols i gas. El dens conglomerat de gas al centre es va encendre per formar el Sol, el qual, com a estrella jove i inestable, projectava un furiós vent solar. Amb el temps, aquest corrent de partícules carregades van empenyent el núvol de gas restant cada vegada més enllà, deixant només partícules sòlides que s'agrupaven en roques, planetesimals i, finalment, en planetes rocosos del sistema solar que coneixem avui dia. I aquí està el problema. L'aigua, en forma de gel, no pot ser una de les partícules sòlides del planeta primigeni, perquè el sistema solar primerenc era massa calent perquè es pogués mantenir congelada i qualsevol vapor hauria estat expulsat pel vent solar. Així que si la Terra no va començar amb aigua, com hem acabat amb uns oceans tan esplèndids? Sabem que l'H2O no va ser fabricada aquí al llarg dels eons, perquè processos naturals com la combustió, la respiració o la fotosíntesi creen i destrueixen quantitats aproximadament iguals d'aigua, i de totes formes seria massa poca quantitat. I com que sabem que no formava part del paquet original ni va ser fabricada aquí, ha hagut de venir de lluny, en meteorits o cometes o altres cossos que provenen del sistema solar exterior, on estava prou lluny del Sol perquè l'aigua congelada sobrevivís. Les boles de gel brut, que anomenem cometes, són un candidat lògic per la font de la nostra aigua, però van ser descartades quan vam descobrir que eren molt més riques en hidrogen pesat que l'aigua terrestre. L'hidrogen pesant té un neutró i un protó al seu nucli, i per cada milió d'àtoms d'hidrogen de l'aigua terrestre, només uns 150 són pesants, mentre que l'aigua típica dels cometes en té el doble. Aquestes signatures químiques no coincidents suggereixen que els cometes no són l'origen. Resulta que la font més probable és un tipus de meteorit anomenat condrita carbonàcia. Condrita és simplement el nom que es dona a la classe de meteorits pedregosos que sovint impacten contra la Terra, però només les condrites carbonàcies contenen aigua, així com molts carbonis. Tenen aigua perquè es van formar més enllà de la línia de gel del Sol. I a més, la seva aigua té nivells d'hidrogen pesat similar a l'aigua terrestre, cosa que ens porta a pensar que són la font dels nostres casquets polars, núvols, rius i oceans. Per això, aquesta aigua que fa la Terra tan especial, podem dir que és verdaderament especial. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.